Moltes gràcies, Jaume, per aquesta presentació. En primer lloc, m'agradaria agrair públicament a la Facultat d'Informàtica de Barcelona la disposició que ha mostrat per tal d'acollir aquest acte. I també m'agradaria, abans de començar, dirigir-me als membres d'aquesta taula. És per mi un honor que m'acompanyeu en un dia com avui i és un goig palesar el compromís de tots vosaltres des dels diferents àmbits que representeu envers la qüestió lingüística d'aquest país. Com a antic alumne també d'aquesta facultat, em fa il·lusió d'haver-vos convocat a tots aquí. Us he citat per parlar-vos d'un projecte que en major o menor mesura tots coneixeu i que porta per títol el català la següent llengua oficial a la Unió Europea. L'objectiu que té fixat aquest projecte és ajudar a assolir l'oficialitat de la nostra llengua a Europa. És un objectiu que els catalans ja hem perseguit des de fa temps, donat que fa prou anys que tots hi som incorporats. Hem tingut temps de reivindicar-la i de demanar-la de tantes maneres com se'ns han ocorregut. Llavors, l'objectiu final d'aquest projecte no és allò que li aporta originalitat. Allò que farà original aquest projecte seran els mètodes emprats. Des del primer moment m'he proposat ser imaginatiu perquè l'enginy atreu l'atenció. No m'he proposat evitar la confrontació, donat que si el català encara no és oficial a Europa és per una qüestió purament de voluntat política. Llavors no cal temer reconèixer aquesta postura i tampoc cal temer, al meu entendre, enfrontar-nos-hi. El que m'he proposat, això sí, és mantenir sempre el respecte, reflexionar cada nou pas sense pressa per posar-hi seny i trobar la mesura adequada. Alhora calia, em vaig proposar que des de la primera acció el projecte pogués conjuminar una sèrie d'elements. En primer lloc, havia de deixar-se caure fora dels procediments habituals. Això anava en pro de l'originalitat, però també evitaria les contramesures preestablertes que poguessin haver-hi, sobretot en l'àmbit legal. Des del primer moment, aquest projecte també havia de ser una tasca estricta, meditada i ben treballada. Una tasca d'aquesta natura defugiria qualsevol dubte d'un rerefons plenament seriós i europeista. I per últim, calia assegurar una bona difusió d'aquest projecte. Donat els meus medis limitats, la xarxa seria la millor aliada. La primera acció d'aquest projecte, molts de vosaltres ja el coneixeu, es remunta a l'any 2008 i havia de socialitzar el debat, posar-lo a la xarxa. Vaig pensar que la matèria que ens ocupa no es socialitzaria per ser visible als ulls de tothom o per ser acompanyada d'eslògans suggerents, amb això ja ens hi té acostumats la publicitat. Vaig pensar que aquesta matèria socialitzaria si des del primer moment fora capaç de generar quantes més preguntes millor. Preguntes amb resposta directa, com per exemple què és això del Parlament Europeu, de la Unió Europea, però també preguntes amb resposta més esforçada, més treballada, com per què el català encara no hi és oficial. En aquesta primera acció calia que la feina fos també aprofitable i que les hores de feina ajudessin a visualitzar l'objectiu final, perquè això l'aproparia i el faria més creïble. També vaig pensar que es podia aprofitar per enrunar algun dels arguments que sovint s'exhiben en contra de l'oficialitat del català a la Unió Europea i vaig pensar que amb les meves possibilitats em seria factible de tombar els arguments referents a la dificultat tècnica i també a les qüestions econòmiques per a que la nostra llengua sigui una llengua més en presència normal a la Unió Europea. Tot plegat no semblava gens senzill, però bé, en ser la primera acció, com us parlo de l'any 2008, reconfortava saber que comptava amb el factor sorpresa. I heus aquí que vaig publicar, en començar l'any passat, la pàgina del Parlament Europeu en català que tots vosaltres encara ara podeu veure en aquesta adreça, europarl.cat. Europarl.cat, sense cap esforç de promoció, durant el primer any d'existència ha assolit xifres que us les dibuixo aquí, de més de 155.000 visitants únics que han vist més de 650.000 pàgines. I en comparació amb pàgines de temàtica semblant o idèntica, ningú dubtaria de considerar això tot un èxit. No obstant, Europa ja coneix el nostre interès per altres xifres. Per exemple, cal recordar els fòrums que són anuals, els últims es van iniciar el febrer passat, on els fòrums en català es van posicionar molt ràpidament per darrere de l'anglès en quant a volum de missatges publicats. Avui precisament fa un any i un dia que des de Brussel·les se m'advertia per primer cop dels riscos legals que jo mateix corria per haver treballat aquest calc
de la pàgina web. Una polèmica, o podem dir-ho confrontació si voleu, buscada però no obstant superada per haver mantingut el respecte tal com era propòsit d'aquest projecte. El respecte, les bones formes i les millors paraules que vaig poder lligar van inspirar una comprensió envers aquesta pàgina que a dia d'avui asseguren una presència normal. Com us he dit, des del gener de l'any passat podeu veure aquesta pàgina europarc.cat i ara sí, ja no hi ha cap dubte de que tindrà la presència assegurada indefinidament. Això és, doncs, una fita assolida. A la carpeta que us he passat trobareu la carta que vaig dirigir al portaveu del Parlament Europeu amb data 14 d'abril de l'any 2008, on explicava precisament en què havia consistit aquesta primera acció del projecte. Tot això ja ha passat i m'enorgulleix recordar-vos que enguany, 2009, ja l'hem començat amb la presència assegurada de tot el contingut que ha volgut disposar el Parlament Europeu a la xarxa en la nostra llengua. Un contingut que a partir d'avui té un acabat perfecte, donat que ha estat corregit i revisat per un traductor llicenciat en dret de Castelló que es va oferir a unificar terminologia d'acord amb les correspondències terminològiques segons em va dir de l'àmbit jurídic estatal espanyol. Aquest oferiment va venir d'en Josep Molés, a qui avui he convidat i m'agradaria dedicar-li un aplaudiment per la seva tasca. Moltes gràcies, Josep. Gràcies. Gràcies, Josep, per haver revisat aquestes 125 pàgines paraula per paraula i un contingut que conforme del qual se'n continuen beneficiant un volum d'usuaris prou important, com mostren les xifres d'aquest any 2009. Un volum de visites que és justament on rau l'èxit i el mèrit de la primera acció d'aquest projecte. I és que si 15 mesos enrere endegava el projecte amb la intenció de socialitzar el debat, crec que ara això ja s'ha assolit.